Jo diria que, deixant a part l'aspecte de la religió budista, doncs la gent viu igual com vivia la gent fa 3 o 4 cicles a les muntanyes dels Pirineus, ni més ni menys. La gent viu, ara, des de fa 50 o 60 anys, viu a poble Xerpa, poble que habita les muntanyes d'Ilabaraia, doncs ha derivat la seva economia cap al turisme. El turista va cap a l'Himàlaia, vol conèixer l'Himàlaia, i això és, el turisme s'ha convertit en un mitjà de subsistència. A part del turisme, la gent viu dels conreus, de lo que produeix. El clima té una gran particularitat, és a dir, que a l'Everest està a l'alçada del tròpic. És a dir, es podria dir aquí, a l'Himàlaia, i aquests grans pics estan en una regió tropical. Curiós, no? Llavors, què passa? Passa que durant el dia, si hi ha sol, la temperatura és alta. Però, com que està tan alt, a pesar de ser una regió tropical, si es tapa perquè està núvol, o quan cau el dia, el sol es posa i es cau la nit, la temperatura baixa dramàticament. El qual et dona la circumstància de que pots estar durant el dia a 30 graus al peu de l'Everest i a la nit i a mitja tarda estar a 20 sota zero. El qual hi ha uns pics, uns diferencials de temperatura de 50 graus. Sí, som conscients abans i després del repte que assolíem, no? Vam tindre que fer 250 quilòmetres, al voltant de 250 quilòmetres, amb una geografia molt difícil. I amb difícil per lo complicada que és la geografia de l'Himàlaia, no? És a dir, no existeix el pla. O són pujades pronunciades o són baixades pronunciades. El pla no existeix, no? I això s'ha amanit una mica amb la dificultat que representa el fer-ho tot amb alçada, amb aquestes alçades, no? Alçades que van des del 2.000 metres fins quasi pràcticament als 6.000, com va ser la nostra experiència, no? I ara, una vegada, han passat, doncs, prop de mig any, 5 mesos després d'aquesta experiència, doncs el que queda és un record molt bonic d'una experiència que ha sigut molt intensa i de tal manera que ens passa a tots els que vam anar en aquesta expedició algo que ens van dir que passaria, no? Diu, el que va en la pal repeteix. Doncs bueno, nosaltres repetirem.